no em diuen Maria Mercè Roca, em diuen Carme Riera. I dius... Jo no pot ser. No, doncs exacte. Bé, però a més, perquè una cosa és que del tu a tu, t'ho digui una persona, si ens passa aquí a la Sí, i una altra cosa que diguin tots un mons. periodista amb un diari... No, això no té per fa molta Home, molta molt és la seva poc, feina i cobra per fer-la, Però sí. Mira, i m'han adjudicat llibres. Ara, el que passa també, clar, quan començava no, però ara m'adjudiquen llibres d'ella i a l'inrevés. I l'altre, saps, la Carme Torra, hi ha un llibre escrit per ella, però consta el meu nom. No s'entén. No s'entén. A mi això, potser jo crec que és el Carme del nom Carme. I Murphy, que totes vivim amb Murphy i no li hem dit si quiero. No, clar, de cap manera. Això és motiu d'un treball, Per què vius amb Murphy si no li has dit si quiero? Tens raó. Perquè són descarats. Són immorals. I promiscu al màxim. Sort que no són geloses. No. Per aquests temes no. D'altres tampoc. Ja en parlarem. Parlem-ne. Pel tema gat sí, Pel tema gat sí. Que la noia que ve a casa agafa la coleta i tal i qual, i si ja l'agafa massa penso, és un excés això. Sí, és un excés d'intimitat. És meva. A tu també et passa? Una mica. Una mica. I sembla que la gata ho sàpiga, perquè... Molta gana. Què es diu? Esquitx. Esquitx. La meva és l'esquitx. Un petó i records Esquitx Colet. Tu també tens gats? No, jo soc de gos. I el gos es diu? Es diu Duc. Sí, Un és un Beagle. Jo tinc un Beagle. Un Beagle. Un Beagle. Bueno, i allò que estiguis xui, per tu també. El meu Jersey el vam haver de sacrificar aquest agost. Jo me'n recordo, 14 anys, me'n recordo que m'ho vas explicar. 14 anys. I encara el tenim ben a dins del cor. Home. Sembla que el tinguis encara entre les cames. Tu diràs. Home, tu diràs. No se m'acaba d'anar mai. No, sempre ben tu, Això és ben veritat.